diferents i ara les descobrirem. Començarem per les arrels, estigueu tots ben atents. Aire, aigua, terra i llum, creixen les plantes ben amunt. L'arrel fixa la planta al terra i l'aliment també rep aigua i la necessita per poder sobreviure. Aire, aigua, terra i llum, creixen les plantes ben amunt. Més amunt trobem la tija que comunica amb les arrels, transporta saba a les fulles i les fa créixer de valent. Terra i llum, creixen les plantes ben amunt. Enganxada a la tija tenim la fulla, que és el pulmó de la planta. Fa la fotosíntesi amb el sol que surt al matí. Aire, aigua, terra i llum, les plantes tenen tres parts diferents i ja les hem descobert. Com a bons investigadors ara volem saber-ho tot. Aire, aigua, terra i llum, creixen les plantes ben amunt.